El divendres 29 de juliol, a Cardedeu, a moda de cloenda del cicle Vespres de juliol, ha tingut lloc al Passeig Mestre Alexandri la tercera edició del Bonus Track Fest. Aquest festival és organitzat per l'associació Esmuca i va néixer com a opció a reinventar la Fira de Música al carrer per generar un format que pogués encaixar dins el context de la pandèmia del Covid-19. Bueno, home, l'any passat va ser complicat per tot el tema del Covid i de les mesures, però aquest any és el primer any que el fem obert, el fem totalment com hauria d'haver estat, i llavors convidant a tothom que vingui per sentir gent de Cardedeu, grups de Cardedeu i de Rodalies. És a partir del cens cultural impulsat per l'Ajuntament que el festival ha pogut anar trobant els artistes que han actuat en aquesta edició. Han sigut els conjunts Jazz de Déu, Severian Rock, Bagassa, Inspector Clouseau i l'artista en solitari Paret Dagas. Doncs la veritat és que jo personalment amb ells porto poquet assajant i que hem quedat un parell de vegades. També vam tenir l'oportunitat de fer un petit concert en una casa particular i ens va sortir l'oportunitat de venir aquí i bueno, doncs hem sigut valents i ens hem posat la motxilla i venim a tocar. Tot ve arrel de que fa un temps vaig decidir tornar a la música i en el moment que vaig començar a fer temes i a fer coses, l'única manera d'expandir era, aviam què tenia al voltant. Llavors vaig descobrir l'Esmuca i em va donar la possibilitat de poder oferir el que faig a la gent. El Bonus Track Fest va celebrar les seves dues primeres edicions amb diverses restriccions, degut al context en el que ens trobàvem. I van optar per aportar diverses iniciatives més enllà dels propis concerts, que permetessin als cardedeuencs disfrutar de la música local, que de moment han perdurat en les tres edicions celebrades. Llavors, això és com a serraller. És un servei de 24 hores en el qual tu, accedint aquí, d'altres coses de l'Esmuca, de l'associació, tens accés a una llista a l'Spotify gratuïta de tot el talent que hi ha a Cardedeu. L'any passat vam incloure tota la gent que sonava, aquest any hem posat aquests, és a dir, anem fent una llista gran de tot el que s'està movent a Cardedeu, musicalment parlant. I seguint amb la filosofia del talent local i productes de quilòmetre zero, les begudes de l'acte han estat proporcionades per Comic Beer, una marca de cerveses artesanals que va néixer a Cardedeu fa 5 anys.